signe definitori d'un mateix se'ns escapa. Se'ns escapa sempre. Ara truquen a la porta. Ara truquen a la porta, és un somni. L'he dedicat a l'aqueducto de Silvio i als dos senyors que ara transiten per tants aqueductos de Silvio. Truquen a la porta. És un somni. Pobre. Que no m'expliqui una història, que no me l'expliqui. Que jo ja me les sé totes les històries, que no me l'expliqui. Callem. Ell té un rostre profund, misteriós. Què és? Jo te diré què és. És un domador de llums. Això és un ofici. Això és un ofici. Les papallones que poblen el meu cervell no poden ni riure de la por que tenen.